Ausatans, romans i cartaginesos, el primer conflicte global. El món ausatà es va veure involucrat en un gran conflicte bèl·lic a la fi del segle III a.C., la Segona Guerra Púnica entre cartaginesos i romans. La seva recerca d'adhesions i aliances amb els pobles indígenes va suposar una gran ruptura per a les tribus ibèriques i un primer pas cap a la seva fi. Un cop acabat el conflicte sota domini romà, els ausatans i altres pobles a l'interior que havien sigut aliats als cartaginesos van protagonitzar diverses revoltes fins que van ser definitivament dominats pels romans a inicis del segle II abans de Crist. Les fonts clàssiques. Els escriptors grecs i romans fan referència a aquest conflicte diverses vegades i molt sovint esmenten de manera explícita els ausatans i el seu cabdí, Amuzic, fet que demostra la importància d'aquest poble en el conjunt dels territoris ibèrics septentrionals. També els textos parlen de la capital dels ausatans, que avui se sap que ocupa un lloc diferent al de la posterior Auso romana.